segona de les taules, que si abans hem parlat de polítiques de sostenibilitat i innovació i emprenedoria aplicada al teixit real, al teixit tradicional, ara anem a virar uns quants graus per a parlar de les oportunitats del futur, i en aquest cas les nous models de negoci i les noves empreses sorgides a partir de startups. Tornem a tenir una taula de luxe, en aquest cas, en una confrontació no catalano-valenciana, sinó una confrontació emprenedors-administració, ni que patir. Per tant, crec que és interessant en aquest cas analitzar les polítiques que les administracions autonòmiques estan fent, estan desenvolupant-se per a fomentar tant de startups com nous models de negoci, sobretot d'alt valor afegit, és a dir, sostenibles, innovadors. I, per altra banda, les experiències tant de Meritxell com de Clara crec que van ser il·lustratives de fins a quin punt aquestes polítiques funcionen, en què funcionen i en què haurien d'estirar més. No m'allarguem més perquè anem de dir molt de temps, anirem un poc més de pressa. Comencem, si voleu, per els polítics, per després confrontar tot el que em diguen. Comencem per ordre alfabètic. Teresa García, directora general d'Emprenedoria i Cooperativisme de la Generalitat Valenciana. Molt bé. Moltes gràcies per l'organització d'aquestes jornades a CGEA i també per permetre'ns en aquest cas a la Generalitat Valenciana, de poder interactuar amb la universitat i interactuar amb les persones que estan en aquest moment formant-se, sobretot des de l'àmbit en els que tenim nosaltres capacitat de gestió, com és l'àmbit de l'emprenedoria. Se parla molt del desenvolupament. Una persona, quan està en les últimes etapes de la seva formació, pensa a com pot incorporar-se al mercat laboral i des del nostre punt de vista creiem que l'emprenedoria ha de ser una de les eines que tinga al seu abast aquestes persones que estan pensant en aquest desenvolupament i hem d'intentar facilitar-ho al màxim. No és fàcil el procés d'emprendre i per això també des de la Generalitat el que volem és que les persones que decideixen triar aquest camí estiguen el més acompanyades possibles al llarg de tot aquest procés. Perquè tenim constatat que d'estar acompanyat a no estar acompanyat, la capacitat de supervivència d'un projecte emprenedor és del 70%, mentre que si no està acompanyat en els 3 primers anys el 80% dels projectes fracassen. Per tant, hem posat molta atenció en la persona, hem posat molta atenció també en que aquesta persona tingui un projecte que sigui impactador sobre la societat o pugui combatre el canvi climàtic o tots els reptes que tenim en aquest moment, que no són petits, i tenim una sèrie de programes i una sèrie d'itineraris ja des dels últims anys de la universitat fins que el projecte té 3 anys. En la nostra àrea de competència és, diguem, aquest moment el moment més delicat del procés de l'emprenedoria en el que les empreses cauen o perviuen i per tant tenim una sèrie de programes específics ja des del campus que ja podeu tindre en la Universitat Politècnica de València completa informació al programa LLAMP o després ja facilitar l'accés a altres acceleradores o altres programes d'inversió, etc., per a que estigueu el màxim acompanyats possible. Segurament encara ens quedaran àrees per cobrir, però per això precisament fem aquesta intervenció. Sí? Breu, sí. No sé. Si vol explicar algun programa en concret o les prioritats. Bé, en principi nosaltres tenim 2 programes principals per a treballar en persones emprenedores. El programa del campus, en què a través de la col·laboració amb les 5 universitats públiques valencianes el que fem és, per una banda, estimular les capacitats emprenedores i per una altra banda, acompanyar a les startups o projectes emprenedors que puguen sorgir en l'àmbit acadèmic i de la universitat. Estos programes, diguem, a través dels serveis d'emprenedoria de totes les universitats es tenen disponibles, tots els alumnes que tinguin una idea emprenedora que la vulguin portar a terme. I, per una banda, els entrenem a habilitar aquestes capacitats emprenedores que necessiten per a portar endavant els seus projectes i, per una altra banda, també els ajudem en línies de premis per si volen, per a poder, diguem, aquesta primera financiació, poder optar a aquesta primera financiació, programes d'acompanyament específics per als seus projectes emprenedors i un poc el que la universitat, en certa manera, pot oferir de manera extraordinària el que suposa
el començar una activitat emprenedora. Després ja, quan aquests projectes estan més madurs, tenim programes específics centrats en la sostenibilitat. Hem desenvolupat la primera acceleradora pública a nivell regional focalitzada en sostenibilitat, els projectes que siguin d'impacte, que demostren un impacte social o un impacte ambiental o un impacte innovador i que mereixen ser recolzats, van encara més acompanyats, més tutelats. Se li obrin portes amb l'administració si se tracta de projectes que impliquen compra pública innovadora. Se'ls posa en contacte també amb inversors d'impacte. És un programa que té una banda de mentorització i una altra banda d'acceleració ja més centrat en aconseguir que aquests programes d'impacte aquests projectes d'impacte puguen consolidar-se. I per una altra banda també, i en col·laboració amb la universitat, estem intentant que els projectes d'investigació d'I+D+I en la part de transferència tecnològica incorporen esta vessant d'impacte, però també tinguin un acompanyament especialitzat per a que puguen arribar a mercat el més ràpid possible. Entenem que la investigació i la innovació que se genera dintre de la universitat, si està correctament orientada, és un motor de projectes emprenedors i d'empreses d'alt valor afegit i, per tant, intentem també que aquestes idees que tenen que veure amb la recerca puguen també arribar al mercat el més acompanyades possibles a través o bé de CADIs, persones expertes en el desenvolupament d'empresa que se posen a acompanyar a l'investigador, o bé a través de programes de reforç per a que el propi investigador també pugui formar un equip, intercanviar perfils dintre de la pròpia universitat i que aquests spin-offs també se consoliden i formen part del teixit productiu innovador del nostre territori. Bàsicament, aquests són els programes que tenim, que tenen que veure amb la gent que està en aquest moment en la universitat, que crec que és important que conegueu per a que pregueu l'aport a desenvolupar una iniciativa emprenedora. Jo crec que moltes vegades molts alumnes, quan pensen en acabar els seus estudis, pensen després en accedir a la funció pública. Jo ho desaconselle perquè l'accedir a la funció pública quan estàs acabant el teu procés de formació, sí que és cert que te dona una ocupació a llarg termini, però pràcticament la creativitat que pots tindre quan acabes la carrera no la poses a terme. I al final te costa al mateix temps preparar-te unes oposicions que posar en marxa una iniciativa emprenedora. I si aquesta iniciativa emprenedora pot ser o és disruptiva, al final pot donar-te un desenvolupament professional si tens les característiques o les capacitats emprenedores que corresponen, molt més gratificant i molt més satisfactòria que potser un lloc fixe per a tota la vida, que sí, que també te dona desenvolupament professional, però que no t'estimula el que pot estimular potser un projecte d'emprenedoria. Moltes gràcies, Teresa. Continuem en el debat. Continuem ara en Lluís Juncà, director general d'Innovació i Emprenedoria del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Correcte. Com vulguis. Molt bé, moltes gràcies. A veure, jo m'agradaria comentar algunes coses amb vosaltres. La primera és que la idea que hem intentat aplicar al departament és intentar no innovar gaire. Ho comentàvem amb algú. Es fan masses polítiques d'emprenedoria, masses organitzacions escampades pel territori, fan 25 vegades la mateixa cosa. Per tant, nosaltres el que vam dir és intentar focalitzar en allò que ens semblava que tenia més impacte. Què és el que ens sembla que té més impacte? Doncs aquelles polítiques que tenen a veure amb fomentar la innovació, que té un clar component científic i tecnològic i que a part té una vocació d'impacte, tant en el bon sentit de l'impacte de que tingui una proposta de valor que generi valor social i econòmic pel país, però també que tingui un impacte en el sentit d'escala, que sigui una cosa que pugui créixer, que sigui escalable, que sigui global, no? I per fer això hem intentat ajuntar algunes línies de negoci o d'ajudes que teníem i reforçar-les al màxim en aquestes línies. La primera és una que es diu Nuclis d'Innovació, que el que busca és fer que tot aquest coneixement que tenim al país en forma de científics i de centres de recerca i centres tecnològics que té molt valor, però que massa sovint està poc orientada al mercat,
pugui trobar finançament per acabar al mercat. I això ho fem finançant projectes d'innovació, de lideratge empresarial que van a buscar coneixement a la universitat o centres de recerca. Aquesta línia, a més, no ens la vam inventar nosaltres, se la va inventar ja gent d'acció fa 15 anys, havia tingut anades i tornades. De fet, quan vam arribar nosaltres no estava dotada i ara tot el meu esforç ha sigut en dotar això cada vegada més i ara aquest any ja hi destinarem 15 milions d'euros. Tots els diners que tenim de més els posem aquí. Sí, per tant, per això dic que provocativament que no innovem en aquest sentit, perquè també creiem que les polítiques públiques necessiten una certa estabilitat, els empresaris han de poder preveure què hi haurà d'aquí uns anys i per tant si tu no tens una estabilitat amb les convocatòries que fas i amb els ajuts que fas, al final els empresaris s'obliden d'aquella línia i acaba sent irrellevant. Per tant, això de promoure la creació de noves empreses o d'innovar en les que existeixen a través de la col·laboració amb la universitat, els centres de recerca. I dos, crear startups. A nosaltres ens semblava que havíem de recollir l'herència que ja portem els últims anys a Catalunya i especialment a Barcelona d'un creixement exponencial del nombre de startups. El 2014 n'hi havia 1.186, ara en tenim 2.022. Aproximadament. O sigui, hem doblat, creiem que tornarem a doblar abans que arribem al 2030 i la nostra funció és ser part de l'ecosistema i intentant que tot funcioni una mica millor. Què vol dir això? Doncs que intentem ajudar allà on ens sembla que el mercat no ajuda prou o no és prou madur. I això vol dir que els limitats recursos que tenim els destinem a ajudar les companyies o les startups que són clarament disruptives, que tenen tecnologia i que estan en una fase molt embrionària, perquè aquí és on el mercat privat no s'atreveix de moment, perquè tenim un mercat privat d'inversió poc musculat encara i per tant aquí no hi entra massa. I segurament la feina que en un país més madur farien els Friends, Family and Fools, aquí no existeix i ens ho fem nosaltres, perquè de fet aquests són tíquets de 100.000 euros que donem a empreses tecnològiques quan comencen, que 100.000 euros, quan compares amb les xifres d'altres entorns, 100.000 euros no és res, de fet fa una mica de vergonya dir-ho. Però a Barcelona en particular, aquest tipus d'ajudes en empreses deep tech on el mercat privat encara no existeix per invertir-hi, a nosaltres ens sembla que té molt d'impacte. Moltes d'aquestes empreses amb aquests 100.000 euros aguanten 6 o 7, 8 mesos fins que tenen el producte més avançat i llavors ja són invertibles. Aquesta línia es diu Startup Capital, fa 8 anys que està en marxa i ja tenim un track record crec que hi ha una 80ena d'empreses que s'han fet grans, algunes de les quals molt grans. O sigui, a més, hi ha una bona col·laboració també amb Barcelona Activa i per tant hi ha com un itinerari que les empreses poden seguir i la majoria totes tenen el segell de Barcelona Activa, d'Acció i d'altres institucions que les han anat acompanyant. I per tant, ens centrem en això, en aquelles que són innovació basada en la ciència que tenim al país i en fomentar la creació de startups, també d'aquest perfil tecnològic, amb aquesta línia que us he dit de Startup Capital. Llavors fem moltes altres coses, però jo crec que centro en això, llavors sí que ja discutirem com funciona. Perfecte, gràcies Lluís. Canviem de bando, anem a contrastar. Comencem per la Clara. Sí, comencem per la Clara. Fins un punt, aquestes polítiques es validen per part dels usuaris que són els emprenedors. Continuem Clara Aba, que és la CEO de Friends Arbori, ¿no? Sí. Que es una de las startups que seleccionaste de esta jornada. Claro. A ver, pues yo voy a aportar un poco la versión un poco más crítica de lo que habéis estado contando. Sí que creo que evidentemente se están haciendo, ahora mismo hay muchas ayudas, sí que el ecosistema startupero, yo hablo desde Valencia, está creciendo muchísimo, se nota, hay muchas ayudas, hay muchos premios y hay muchas cosas que se están haciendo para que eso solo vaya más y está genial. Pero sí que es verdad que veo que hay muchas ayudas en cuanto a ideas para fomentar que la gente empiece y pase de idea a startup, que es súper válido,
Luego también hay un montón de ayudas a la parte de startup de recién creación, que es menos de 3 o 5 años, que es como la rockstar del año, ¿no? Es la startup que está destacando por encima de mucha gente, pero veo que hay un tramo que de idea a rockstar, ahí es como que estás un poco de repente andando a ciegas, y veo que ahí sí que falta un poco de hincapié, que es un poco lo que tú has estado contando, que sí que igual cogéis y ayudáis a las que están un poco en fase pre-seed, pero en general noto que ahí es donde hace falta mucho refuerzo, porque las startups es también donde se suelen enfrentar a lo que se llama el valle de la muerte, que es cuando ves que algo puede funcionar, pero aún no tienes un modelo de negocio que sea suficientemente sólido como para que sea una empresa que tengas pues, cada mes tus ingresos de forma constante. Entonces, en esa etapa creo que hace falta muchísimo más esfuerzo, porque realmente es lo que puede determinar que una startup decida seguir y apostando por encontrar ese camino a los beneficios, ¿no? y a que convertirse de startup a un poco a empresa, y ahí es donde veo que mucha gente se pierde. Y ahí sí que me parece que hace falta darle un poquito más, un empujón un poco más grande. Porque me parece eso, que de idea a startup de recién creación, que de normal se suele considerar como 3 años o así, creo que es un camino demasiado grande. Porque además 3 meses de una startup es 1 año en otra empresa. Entonces, en 3 años pues pueden pasar muchas cosas, y también es muy fácil perderse. Y luego también veo muchas ayudas que son mucho de pues, mentorías o cursos y workshops, todo eso está fenomenal. Pero lo mismo se aplica más a las que están igual en fase idea, porque tú si lo que buscas es seguir creciendo, llega un punto en el que tampoco te ayuda a tener tantas mentorías, tampoco te ayuda a tener 2 horas al día dedicándolo exclusivamente a formación, porque al final eso te frena lo importante, que es que tú sigas vendiendo, que sigas creciendo. Lo mismo con cómo se están solicitando las ayudas, las subvenciones, los premios. Esta semana, por ejemplo, nos estamos planteando pedir 2 ayudas en concreto, pero el tiempo que le tenemos que dedicar a rellenar todas las cosas es que no nos viene, no sale rentable, porque ese tiempo es una pérdida de foco, creo que no se adapta la forma de pedir los premios a una startup, porque son procesos que pues a una pyme igual estamos acostumbrados a rellenar pues muchos folios, muchas cosas, pero una startup tiene que ir rápido. Entonces, todo lo que pueda ayudar y a facilitar que vayamos mucho más rápido, pues todo es beneficioso. Y creo que por esa parte son cositas que sí que, si se puede hacer que todo el proceso de solicitud de cualquier ayuda sea más eficiente, también muchas más startups lo pedirían, porque hay un montón de empresas que teniendo ayudas sobre la mesa dicen vamos a no pedirlas porque el tiempo que vamos a perder en esto igual no nos renta. Y eso es lo que tengo que decir por ahora. Supongo que en cuanto a la experiencia desde California a Valencia, ahí que se interesa. Sí, sí, porque a ver, nuestro caso es bastante curioso. Nosotros, soy yo y un socio que es francés, que nos conocimos en Silicon Valley, porque ambos pues, se nos concedió una beca para irnos a la Universidad de Berkeley. Entonces, que lo mismo, esa beca no puedo estar más agradecida, que fue una beca que fue de la Universidad Politécnica de Valencia, o sea, que eternamente agradecida, porque a mí esa beca me cambió la vida, la verdad. Entonces, el proyecto lo empezamos ahí, estuvimos ahí durante 1 año, y es curioso porque de ahí hemos decidido mudarnos aquí. Entonces, son 2 ecosistemas completamente diferentes, cada uno tiene sus pros y sus contras, pero aquí, en nuestro caso, estamos mucho más a gusto, porque lo que tiene Silicon Valley es que pues evidentemente es un ecosistema muy rápido, muy ágil, todas las políticas están hechas para que tú al día siguiente, si quieres montar una empresa, ya está constituida, porque por internet das 3 clics y ya tienes tu empresa registrada donde te apetezca, en California, en Delaware. Los fondos de inversión también van mucho más rápido. Tú quieres levantar dinero, le escribes a un fondo de inversión y a los 3 días ya te dicen sí o sí no, ya está. Si te dicen que sí, a la semana que viene ya está el dinero en tu cuenta bancaria. Todo va más rápido y eso es increíble.
pero también no hay una sensación de seguridad. O sea, no hay una seguridad en cuanto a empresa. De entrada, a la hora de levantar dinero, los fondos prefieren ir a Delaware, porque en Delaware ellos tienen más poder que si es en otro estado. Y en cambio aquí es como que tenemos todos los elementos para que sea un ecosistema increíble, y yo creo que así lo es, pero falta una cosa que es fundamental, que es el dinero. O sea, aquí hay startups que son increíbles, que no tienen nada que envidiar a las que hay allí, pero hay un problema, que es que si no hay financiación no van a poder competir con una que esté allí. Entonces el tema financiación creo que es un tema que hay que ponerlo sobre la mesa y que hace falta ayudar mucho a todas las startups con eso, porque al final del día pues está genial tener un mentor, está genial que te mentoricen, pero necesitamos dinero. Me encanta. Sí. No, me encanta. Pero, Clara aún ha es sido sin papelito y ha traído como todas las notas, ¿no? No puedo estar más de acuerdo con cosas que ha dicho Clara, con cosas que ha dicho Luis y con cosas que ha dicho Tere, ¿no? Yo soy Meritxell, soy a día de hoy la CEO de Gate to Brain, después de estar 15 años en la academia, ¿no? Hasta que dejé la posición y salté. Entonces, con lo de Teresa, que decía, no, tenemos que animar a los alumnos, también la posibilidad de que no sea cuando es tu primera profesión, ¿no? Que después de 15 años en una posición más estable, haya un día que en medio de la pandemia decidas dejar tu posición permanente y hacerte autónomo. Entonces, pues, estás súper contento si Uriol crea más iniciativas para los autónomos, ¿no? Porque formas parte de este nuevo colectivo. ¿Por qué alguien hace esto? Pues probablemente por esa pasión que un emprendedor tiene de tener, por la ilusión de ver que esa tecnología que desarrollábamos para que los fármacos llegaran mejor al cerebro, pues un día podían llegar a un paciente, ¿no? Pero sobre todo necesitas que el sistema te ayude a transferir todo ese conocimiento, ¿no? De las 10 tesis, 6 patentes, eso se tiene que transferir, aparte que la Shell se transfirió a la compañía, ¿no? Y eso es importante. Y con lo que decía Clara, yo confesaré, que hubo un momento que de las ayudas que teníamos, cada una venía con horas de mentoría y entonces no me daba la vida para tanta mentoría. Entonces lo que hice es que hacía mentorías temáticas, ¿no? Mañana hablaremos de cómo y entonces invitaba a 2 de mis mentores y hacíamos una mesa redonda de mentoría, ¿no? Porque claro, es que no me daba para ir haciendo unilaterales. Y entonces no es un problema, es una oportunidad que al principio te va muy bien, pero que hay un momento que tienes de ir soltando, porque probablemente el mentor que necesitarías no será el mentor que se te ofrecerá, ¿no? Y nosotros fue un lujo, ¿no? Porque podemos crecer dentro de aún las instituciones hasta un punto que la creación de Gate to Brain, es decir, ¿por qué unos locos crean una compañía en medio de la pandemia, ¿no? En ese momento nos habíamos presentado a una inversión de la Fundación Botín 2 años antes y por suerte nos habíamos podido esperar, ¿no? Y fuimos los seleccionados y los subimos en mayo del 2020. Eso nos permitía que no teníamos de ir a los Fools, Friends and Families, que hay poquitos, sino que empezábamos con una maleta un poco más llena de dinero, ¿no? Y que nos ha permitido trabajar estos 2 años, mejorar la tecnología, ¿no? Esos fármacos, yo siempre digo que son tractores que van al cerebro, que llevan un remolque que no llega al cerebro si va solo, ¿no? En nuestro caso lo utilizamos para la oncología pediátrica. Pues avanzarlo hasta un punto donde ya pudimos ir a picar la puerta de Europa, ¿no? Y pedir un Ace Accelerator que nos lo dieran, que son 2,5 millones, y claro, es cuando una empresa de 5 personas recibes el mail que después de 4.000 proyectos eres uno de los que le dan 2,5 millones a no retorno, bueno, es que casi te saltan, no te saltan las lágrimas. Yo lo que hice es leer 3 veces el mail para estar segura que el sí era un sí seguro, ¿no? Antes de decirlo al equipo, ¿no? Pero yo creo que para mí no tiene de depender de que haya siempre Claras y Chells y que vayan ahí como siendo como gladiadores avanzando, ¿no? Se tiene de ayudar a que pase más, ¿no? Y una de las cosas que nosotros, y que probablemente no pasa en algunas, ¿no? Es que teníamos como muy bien alineadas tanto las instituciones como el equipo, ¿no? Es decir, instituciones que eran como muy de investigación básica, como eran IRBV, o instituciones más hacia el paciente, ¿no? El hospital pediátrico, ¿no? Era como y el equipo también, ¿no? Desde gente más de investigación a gente que está pues, en la oncología pediátrica. Y eso yo creo que ha sido muy crucial para avanzar. Y siempre nos preguntamos, ¿somos sostenibles, no? Sostenibles no solo que el medio ambiente lo cuidemos muy, somos sostenibles, ¿no? Y yo poniendo un símil que hacía antes Roger, ¿no? Pues si hay gallinas y hay vacas,
pues nosotros somos una hormiga, porque lo he mirado, y una hormiga vive entre 2 y 3 años, ¿no? Entonces, pues somos hormiguitas, ¿no? Y las necesitas pues alinear un poquito con un poco de azúcar para que vayan todas a un sitio, ¿no? Y aún somos una hormiguita que un día intentará ser gallina, para a lo mejor un día llegar a ser vaca, ¿no? Entonces, yo creo que eso es muy importante. Nosotros lo que sí que hemos hecho es, para mí la frase más importante de Gate to Brain es la que hay debajo del logo, ¿no? Gate to Brain, Medicines Beyond Barriers. Y para mí, como Txell, esa frase es la que me hizo dejar mi posición permanente, ¿no? Porque medicinas más allá, bueno, fármacos más allá de barreras para llegar al cerebro, pero marca todo nuestro ADN, ¿no? La propiedad intelectual, si creemos que las medicinas no tienen de tener barreras, ese tratamiento tiene que ser accesible para todas las... Tiene que ser accesible sin demasiadas barreras para que cualquier niño en el mundo se pueda ser tratado. Eso quiere decir que las patentes las tenemos de proteger en los sitios donde hay, ¿no? Y también que los trabajadores pues tienen que ser igualitarios, ¿no? Y que tiene que haber una política de todo, ¿no? De salarios, de una política... Que el talento lo encontraremos donde sea, ¿no? Y si el talento lo hemos encontrado en Tel Aviv, pues lo incorporaremos en Tel Aviv. Y a día de hoy yo creo que ganamos en que como todo se puede hacer por Zoom, es más factible, ¿no? Y el reto, para mí uno de los retos que está conectado con la cosa que decíamos en la mesa anterior, es esas colaboraciones entre empresa pequeña y empresa grande. Es decir, entre grande y grande, muy bien. Entre pequeña y pequeña, pues bien. Pero cuando es grande y pequeña, todo el mundo tiene miedo. La grande tiene unos miedos y la pequeña tiene unos miedos. Y yo creo que ahí hay una oportunidad de mejora, sin duda. Y finalmente, creo que tenía una... Ah, sí. No, ya está. Sí. Y la otra cosa es que a veces esas políticas entre empresa grande y pequeña se hacen diciendo, vale, hola, empresa grande, ¿qué retos tiene? Vale, una lista de retos. Ya verá cómo encontrará una empresa pequeñita que le dará una solución para ese reto grande, ¿no? Pero es que a lo mejor se podría hacer al revés, es decir, que la empresa grande conociera qué tecnologías tienen las empresas pequeñas porque a lo mejor le despiertan que mira dentro y dice, ah, pues nosotros este reto lo tenemos. Porque si no, en ese diálogo, a veces la empresa grande, cuando tú le explicas, dice, ya, pero es que esto casi no lo podríamos hacer nosotros. Entonces ahí se acaba ese diálogo, ¿no? Yo creo que es importante. Para empezar. No està mal. És provocadora. Molt bé, doncs, si vos sembla, comencem debat, no? I ja no pregunte. Ja no pregunta res. Preguntes, qüestions? Una, per favor. Gerard, no vols preguntar? Sí, preguntes antes. Jo sí que tinc una pregunta, en aquest cas per a tu. Clara ha fet el plantejament, no? Potser més general, el tema del capital, que evidentment és una cosa que és fonamental i que hem discutit moltes voltes, no només a... Estem d'acord. Moltes vegades l'administració pública no pot arribar a financiar com necessiteu per les pròpies regles de l'administració pública. Els instruments no estan agregats, no? Sí. És un treball. En el cas, per exemple, del sector com vos mèdic, sí. Un sector especialment complicat, en fases clíniques... Especialment car, anem a dir-ho així. Molt llarg termini, molt valor afegit, a més tu poses l'atribut que diguem, propietat industrial, nascut des de l'acadèmia, des de l'àmbit universitari, són molt específic, més una spin-off que no una startup. Quines són les polítiques que trobes a faltar o que sí que reconeixes com a palanca, en aquest cas, en l'administració? Jo crec que s'hauria d'incentivar molt que no només, no descobriré res, que no només es creï propietat intel·lectual quan encara estàs a la institució, sinó que aquesta propietat intel·lectual tingui, entre cometes, un business plan, no? És a dir, què en farem? Però l'en farem no és sempre la primera opció, ho llicenciarem i ja està, no. Ostres, o ho llicenciarem, o potser sí que tenim potser l'emprenedor a casa que voldrà fer aquest salt professional, que tingui com una mica un mapa darrere, no? Que expliqui per què podrà fer. I jo crec que fins i tot, no sé si seria exigible que l'investigador, quan es planteja patentar, hagi d'explicar una mica. No vol dir que ho hagi de fer en un any, però mira, és que jo això m'imagino perquè un dia podríem fer això i això i això. I després ja es podria crear ajudes perquè allò pogués passar, no?
però jo crec que hem d'anar una mica més enllà de només dipositar patents. L'incentiu acadèmic és dipositar patents, no n'hi ha un incentiu... No, bueno, en el meu cas era molt clar, és a dir, jo tenia la visió de que jo volia, que allò tenia un potencial d'arribar més enllà i que em feia il·lusió viure-ho en primera persona, que és una opció. I llavors, per tant, el grup de recerca el vam anar articulant i les 10 tesis, tothom va tenir tesi, tothom va tenir article, però potser abans posàvem la patent, no? Vull dir, anar articulant-ho. Però sí que hi havia aquest roadmap, no? Sí que hi era, no? De dir, bueno, és que un dia anirà fent fins que buscarem quina és la primera indicació. Vam decidir que fos en pediatria perquè si els reptes són petits, en pediatria jo crec que encara són més, no? Però bueno, ens semblava bonic que sempre diuen, no? Que un nen no és una quarta part d'una pastilla d'adult, per tant els fàrmacs per nens han de ser dissenyats per nens, no? I per això ho fem. Però jo crec que és que la propietat intel·lectual quan es planteja no és dir que no, sinó escolta, sentem-nos i pensem com es podrà fer, no? Perquè potser trobes aquest emprenedor, potser no és el grup líder, potser és un dels postdocs que vol fer aquest salt, o és el grup líder, o com es farà? I la segona pregunta que tenia era per altres dos, no? Perquè parlem, també, certa primera persona ho hem viscut. Si parlem de capital com a... sobre el que has dit dels universitaris, 100.000 euros són molt diners, però dona vergonya quan va a Silicon Valley, no? Vaig tenir una presentació en classe, no? Fa una setmana, i el que va fer la presentació va llançar $30 milions. És que les startups... És que jo crec que l'equivalent és que té un zero més. Tot té un zero, tot. Els estadis té un zero més. Doncs clar, si treballem en la indigència, no? Però n'hi ha instruments, no? En aquest cas tenim l'Institut Català de Finances, tenim l'Institut de Finances, és a dir, instruments públics que tenen instruments, capitals risc i altre tipus de mecanismes per a poder... Com vos coordineu? Quina penseu que hauria de ser la integració? Perquè, clar, es pot fer política, però sense tenir una política. Són cartes a Reis Mag, no? Sense ànim de polemitzar ni de clavar el dit en la nafra, però com ho veus? A veure, nosaltres tenim ara en marxa un projecte que és bastant engrescador, que és el FITA, que és la creació d'un fons d'inversió que ha d'invertir en empreses Deep Tech, i aquí justament hi ha la col·laboració de tots els departaments de la Generalitat que tenen a veure amb empreses o creació d'empreses, per tant hi ha economia, hi ha recerca i hi ha empresa, amb l'ICF, i també hi haurà la participació del FEI, el Fons Europeu d'Inversions. I en total aquí aconseguirem aixecar 45 milions d'euros per invertir en aquestes empreses Deep Tech. Per tant, nosaltres intentarem fer tot el que puguem des de la banda pública, i aquesta jo crec que és una eina que té una escala prou digna, no? Però crec que el que s'ha d'intentar fer és crear una cultura també interna d'inversió en aquestes startups, interna vull dir social, no? I això crec que té a veure també amb els incentius fiscals, i de moment no hi són a Catalunya ni a Espanya massa, malgrat la llei d'emprendedors que s'ha fet ara, que bueno, té algunes millores, però la cultura d'invertir els diners en projectes arriscats com és una startup no hi és massa encara a Catalunya. Llavors, justament ahir parlàvem amb el responsable d'emprenedoria de la Pompeu i explicava per què passa... Jo crec que és una teoria bastant encertada, però dic que es deia, i ell explicava que el motiu pel qual les nostres valoracions són tan baixes és perquè comencen diminutes ja. I per tant, és important el capital aquest inicial que et dona potser a la teva família, els teus amics, els petits, els coneguts al teu entorn, per fer la primera posada, la teva primera carcassa financera. Si aquesta carcassa és molt petita, la següent ronda seguirà sent petita, la següent serà una mica més gran, però nosaltres ja naixem amb estructures financeres molt petites. Si tinguéssim facilitat per invertir tiquets de 10.000, 15, 30.000 euros en startups i que aquest emprenedor pogués sortir al mercat a buscar finançament quan ja té, no sé, una estructura financera de 300.000 euros, això és molt diferent. Ell deia, per exemple, a Catalunya, no sé, a València segurament també, som un lloc del món on parlem de pre-seed. Què vol dir pre-seed? Seed ja és una paraula prou petita, no? És la llavor. Què hi ha més enrere de la llavor? Doncs no sé, necessitem que hi hagi inversió inicial més gran perquè la següent ronda ja pugui ser de $500.000 d'euros, la següent de 2 milions i que agafem una mica l'escala internacional que segueixen les startups. Nosaltres les fem tan petites, en part, com deia ell, per aquesta incapacitat de reunir el mínim capital necessari a l'inici
jo crec derivat d'un tema cultural, és evident, però també de pocs incentius fiscals a posar aquest tipus de tíquets en empreses com aquestes. Jo estic completament d'acord amb el Lluís. Afegiria un punt més encara a la dificultat. No? Nosaltres estem intentant treballar amb l'IBF, amb l'Institut Valencià de Finances, eixe precis, perquè quan t'arriba a finançar l'IBF, la startup ja pot optar per múltiples mecanismes de finançament, com poden ser altres entitats financeres o inversors especialitzats en el creixement de les startups, i és molt difícil també trobar que la institució financera pública faci aquests riscos en aquests nivells tan inicials. És cert que poden fer subvencions, i és cert que poden treballar subvencions, i les subvencions existeixen. IBACE té les subvencions, que són hasta 200.000 euros, però la subvenció aboca al món de la burocràcia. O sigui, trobar un instrument que siga àgil per una banda i per una altra banda que pugui donar la llibertat que necessita un emprenedor o una emprenedora quan comença el seu projecte, jo entenc que les institucions públiques tenen que fer un exercici de facilitar l'accés d'aquests instruments a les persones emprenedores, perquè sí que és cert que l'acompanyament el podem assegurar, perquè això públicament i a través dels mecanismes de coordinació de l'ecosistema que tenim, o inclús els propis agents de l'ecosistema ajudant a la persona emprenedora, n'hi ha una coordinació important i n'hi ha una focalització també volcada també a ajudar l'emprenedor, però en quant a l'accés a aquests capitals inicials sí que trobem dificultats des de l'administració pública a poder desenvolupar. De fet, nosaltres estem treballant en el salari emprenedor, directament donar una beca per a que a través d'aquest salari l'emprenedor pugui començar. També per a suplir la impossibilitat moltes vegades d'aconseguir aquest capital inicial per a poder formar la societat. Crec que és un treball que hem de fer les administracions i que facilitaria moltíssim la dinamització i un poc evitar la micronització que existeix en els nostres emprenedors i emprenedores. I crec que és un deure que tenim des de les administracions poder treballar. Claro. Sí, pues a ver, igual que he sido un poco crítica con que aquí hace falta más capital, creo que también hay que diferenciar mucho. O sea, creo que las comparaciones no son buenas. Creo que no podemos estar comparándonos con la ronda pre-seed típica de Silicon Valley, porque ahí pues, los 100.000 de aquí son los 500.000 o 1 millón de allí. Pero es que allí eso te lo fundes en un año, igual que aquí pues 100.000 te lo fundes en un año. Entonces creo que comparar no ayuda, porque al final son las mismas cantidades que necesitas para lanzar tu empresa durante año y medio, depende de... Entonces, que se comparen, para mí no tiene sentido. Lo importante es, vale, o sea, 100.000 euros, pero tu empresa va a lanzar en España o en Europa, o va a intentar lanzar en otros mercados, porque esa es la comparación. Si una empresa de Estados Unidos coge 500.000 y abre en España, tiene dinero para 5 años. O sea, que cada cosa adaptada a su mercado. Y luego aquí también lo que... Bueno, esto es una cosa que sí que decían allí en Estados Unidos, que a mí me marcó, que decían es que los estadounidenses tenemos el problema que las startups americanas creamos un producto y pensamos que ya sirve para el resto del mundo. Y que el mismo producto no vemos que hay barreras culturales, no vemos que hay... Simplemente tenemos este ego que pensamos que ya, si funciona aquí, funciona en cualquier otro lugar. En cambio, ellos veían que en Europa lo que tenemos es que creamos algo en nuestro mercado muy pequeñito, pues yo lanzo esto en España, me va bien en España, y nos cuesta ver cómo pensar a lo grande, nos cuesta igual pensar que algo que estamos haciendo muy bien en España puede también hacerse muy bien en Estados Unidos, puede hacerse muy bien en otros mercados más grandes como México. Entonces son un poco las dos facetas, ¿no? Que uno igual es un poco más ególatra que el otro. Y pasa un poco lo mismo con el dinero. O sea, 100.000 euros para una startup que está en Valencia y que pretende hacer pues, su primer año para testear es más que suficiente, según evidentemente el sector.
claro, evidente, para tu sector no tienes ni para, no puedes ni empezar. Pero es que no es comparable. Pero sí que es muy importante, que yo creo que también se tiene que internacionalizar un poco más el ecosistema startup valenciano. Porque si aquí falta capital y luego hay un montón de fondos en otros países que tienen el dinero y lo que buscan es el talento, no entiendo por qué no hay unos puentes. Igual que justo ayer estuve con un chico que ha levantado, bueno, aún no está confirmado, pero básicamente 35 millones y parte de esa inversión viene de un fondo estadounidense. Él es de Valencia. ¿Qué pasa? Que a los inversores estadounidenses les toca volar a España, porque como van a tener más de un 5% de la empresa, les toca firmar en persona que van a tener ese más del 5%. Eso solo frena. O sea, a un fondo estadounidense que está haciendo pues 50 inversiones al trimestre muy grandes, no le apetece tener que estar viajando a Valencia para firmar que le ha dado unos millones a un valenciano. Entonces, que estamos hablando mucho de políticas que ayuden al emprendedor, pero creo que también hay que hacer políticas que facilite que entre capital, tanto si es nacional como si es extranjero. Y si aquí vemos que no hay capital suficiente para las startups, no tener miedo a que entre pues, capital extranjero a apoyar las startups. Lo importante es que las startups no se vayan a otro ecosistema. O sea, lo importante es que aquí pasen cosas, y si hace falta más dinero, pues no pasa nada si hay una startup valenciana que tiene como inversor a alguien de Tel Aviv. No hay ningún problema, eso lo fomenta, y creo que falta cambiar un poco el chip en cuanto a la internacionalización también. Por parte de inversor, por parte de startups, también invitar a startups que sean de otros países a que puedan estar aquí de una forma, que Valencia pueda convertirse en su ecosistema, porque es que tiene todos los elementos para que sea increíble, menos el capital. Yo creo que se tiene que dinamizar, ¿no? Que ese dinero quiera venir a Barcelona, ¿no? Porque sí, puede ser atractivo. En Barcelona tú tienes, a nivel de salud, tienes buenos centros de investigación, bastantes biotechs, buenos hospitales, y que puedes montarlo todo, pero te falta que haya más inversores, sin duda. Sí. O que sean inversores de fuera que quieran invertir en algo allí. Falta aún. Sí, porque es que hay startups que tienen otras necesidades. Hay startups que igual lo que buscan es ya abrir a mercados que requieren un capital que ahora mismo aquí no lo hay. Hay muy pocas empresas aquí que inviertan grandes cantidades de dinero, y sí que hay startups que tienen esa necesidad o la van a tener, y el sistema financiero no está acompañando. O sea, los inversores españoles ahora mismo no pueden compararse a los de pues Israel, Estados Unidos o China, que también tiene fondos enormes que solo está buscando dónde invertir. Entonces, nada, pues se podria col·laborar. Jo crec que això és el peix que se mostra a la cola. Quan hi ha startups que creixen o que tenen una capacitat de creixement, arriben les inversions perquè també tenen... Però vull dir, i això és una cosa que sí que a través de l'Associació Valenciana de Startups nosaltres estem treballant per a que pugui arribar a aquest capital, tal, però al final va tot una cosa darrere l'altra, no? El propi creixement de l'ecosistema és el que fa també que vinguin aquests fons, que també és per tenir interès del capital que existeix així, i n'hi ha que treballar també en fer conèixer tot el talent que existeix a tots aquests nivells, conforme anar manejant la roda, no? Perquè jo crec que la roda, conforme va fent-se gran, vas abastant. I en aquest sentit jo crec que l'ecosistema startup però valencià està creixent, i està creixent molt, no com el català, però bueno, estem de conforme era a conforme és en l'actualitat, doncs ara ja n'hi ha un teixit i n'hi ha de 1.200 startups i 1.400 entitats que les recolzen. Venture Capitals, Business Angels, que poquet a poquet és un ecosistema que va creixent al uníson. Llavors, jo crec que aquest esforç anirem veient-ho conforme també anem avançant. És cert que el món tecnològic des de 2018, que pràcticament comença l'Associació Valenciana de Startups, a l'actualitat ha crescut moltíssim, però encara és mínim pel que realment els reptes que pugui necessitar la societat o la pròpia economia també.
Es el mercado que se dice, no es. Una pregunta, una qüestió? Alguns informes jo recordo que, no em recordo ara l'informe concret, però quan analitzava les ciutats per emprendre, no? Quan parlava de València, per exemple, no era el problema del finançament. El finançament Hi ha diverses. no era el problema. A mi el problema és que el finançament té una escala molt reduïda, no? Però opcions n'hi ha moltíssimes. No? A mi l'opció seria un poc el que deia Lluís, no? Agregar, concentrar, potenciar línies més potents i deixar de tindre línies molt generalistes que donen finançament a qualsevol idea, a qualsevol... No? I ser més selectiu. No? Què penseu en quant a la selectivitat dels premis o de les línies? És a dir, són selectives o haurien de ser més selectives? No sé si m'expliqué. Val la pena donar 100 ajudes de 3.000 euros o 100 salaris de 3.000 euros o donar 50 de 10.000? No? Vull dir... No, en allò que depèn de nosaltres intentem ser molt selectius i dir que no. Per exemple, això que deia dels nuclis són ajudes a partir de 250.000 euros. Per tant, moltes empreses petites queden fora. En el Startup Capital són ajudes de 100.000, però els demanem que siguin clarament tecnològiques, que tinguin una base científica el que està fent, que tinguin provat un model de negoci que pugui ser global i escalable, i per tant diem que no a moltíssimes empreses. I llavors aquí hi ha una altra part que també s'ha d'anar afegint aquests darrers anys, que ens costa encara una mica veure com s'ha de fer, que és la prova de la sostenibilitat, no? Perquè volem ajudar sobretot o només en aquelles que poden provar que són sostenibles a nivell no només financer, sinó social i mediambiental. I això hi ha molt de debat encara sobre quins són els barems per provar o no que ets sostenible, i això ho estem fent una mica artesanalment, però a mesura que hi hagi més debat, a Barcelona tenim algunes associacions com la Fundació Ship2Be o algunes d'aquestes que fan molt de treball sobre què vol dir ser sostenible i fan mètriques i fan estudis i metodologies que nosaltres a poc a poc anirem incorporant per seguir dient més que no? Per ajudar sobretot a aquelles que a nivell de sostenibilitat també estan allà on han d'estar. Nosaltres les estem co-creant, pràcticament. I aquestes mètriques les estem co-creant en base als programes que desenvolupem, en base a les associacions on treballen, amb els índexs de les empreses socialment responsables. Estem fent un treball precisament per a poder trobar aquesta mètrica, per a poder finançar allò que justifique que la sostenibilitat existeix verdaderament. És un camí. Jo entenc també que el propi procés d'emprendre va lligat també al propi procés de creixement de l'ecosistema, que tenim que acompanyar i tenim que emprendre nosaltres també com a administració moltes vegades. Molt bé, doncs si no hi ha cap pregunta a la qüestió, passem, tenim pressa també, que a les 4 i poc que jugar al tren. Abans. Anem problemes de segona taula, un poc a l'estil de conclusió de com ha fet la vida abans, no? Jo crec que la introducció de Teresa s'ha centrat sobretot en l'acompanyament, en l'atenció a la persona, bàsicament per a garantir una major supervivència de les startups. Agarrant un poc els exemples que han posat abans tant Jay com Roger, ja no estem parlant de vaques, estem parlant de formigues i gallines, intentant que les formigues o cucaratges faneroles que arriben a resistir. Ja estem parlant de vida d'insectes, d'intentar que les startups puguen allargar un poc aquesta esperança de vida. Per banda de Lluís, ha sigut prou provocador, el director general d'Innovacions ha dit que ell no innova. Ha sigut una bona forma de captar l'atenció. Crec que encertada, perquè sí que l'oferta de polítiques i d'iniciatives és molt elevada i al final el que vol són resultats. Per tant, crec que s'ha centrat en bàsicament dues línies, has parlat de lideratge empresarial, la col·laboració en els centres de recerca, a la universitat, per generar iniciatives amb valor afegit, i després també la creació de startups. M'ha paregut també molt interessant els instruments que has parlat de Startup Capital, etc., com a vies
d'oferir pues, també majors possibilitats a aquests problemes que ha assenyalat Clara, no? I bueno, Clara ho ha identificat també d'una manera molt clara el gap, no? El gap per allà està en el PRESID, no? És a dir, molta iniciativa per a idees, no? Més o menys peregrines, més o menys viables, també instruments per al SIC, però en aquest Death Valley no? Pues falta instruments per a garantir. I això és el gap que potser les polítiques podrien, en la seva opinió, adoptar, no? I, bueno, burocràcia, no? Això també és un tema clàssic, abans l'hem parlat, no? Portem dècades parlant de la necessitat de minvar la burocràcia a l'administració, a parlar de com els inversors no poden posar diners, no perquè no tinguin la intenció, sinó perquè la burocràcia no els deixa o els obliga a vindre a firmar papers. Crec que és una aportació interessant, no? Per a tenir en compte a l'hora de dissenyar noves polítiques. I, bueno, Txell, en la mateixa línia, no? Ens has parlat que estàs completament d'acord amb el que ha dit i a més has parlat de port, no? Has parlat de ports, no? Dels grans, dels petits. Del sistema, no? En quant a necessitar d'aquesta competició, que hem parlat abans de la competició, no? Competir i cooperar entre grans menudes, perquè les menudes que tenen molta més mobilitat i possibilitat de generar innovació que no les grans, que es converteixen en grans mostres i per tant crec que ahí també hi ha un repte interessant. També ha paregut interessant el tema d'acabar les patents en business plan o en algú, perquè clar, hi ha una falta d'alineament entre el que fa per un costat la recerca i el que necessita el mercat, no? I allí posa que n'hi ha camí per a incentivar. I res més, agrair-vos una volta més la presència avui a València. Crec que ja dic que comptar amb vosaltres ha sigut un luxe. Esperem tindre en el futur més oportunitats per a poder coincidir i debatre. Gràcies pel vostre temps i la vostra presència així. I ara, sense més, suposo que la degana estarà bé ahí esperant. Cloem i ens anem ràpidament a Garrotxa. Gràcies. Molt bé. Gràcies.